passarem, i aquest salt qualitatiu també lliga per aquí, a explicar-vos un projecte europeu en el qual participem amb el Femtech, amb els materials Femtech. El projecte es diu Impact i us explicarem en què consisteix, i l'objectiu en el fons és mesurar les competències emprenedores com a actitud vital dels joves. Femtech neix d'un seminari que es va fer el 2014 sobre emprenedoria, en què intentàvem posar-nos d'acord diversos professionals que treballem amb joves, des d'educació, des de benestar social, des dels instituts, des de joventut, des de promoció econòmica. Tots parlem al jove d'emprenedoria, però tots des del nostre punt de vista. I vam intentar posar-nos d'acord i arribar a un acord en què enteníem per emprenedoria, i d'aquell seminari va sortir això, parlar d'emprenedoria com a actitud vital. Tallers Femtech, catàleg de Diputació. En principi tots els que estem aquí coneixem què és el catàleg de Diputació. Sabeu que té uns períodes d'inici i de final per fer sol·licituds dels diferents recursos que oferim les diferents oficines i serveis de la Casa de Diputació. En concret, l'oficina del Pla Jove tenim 5 recursos: el finançament, els tècnics relacionats amb equipaments juvenils i amb plans locals de joventut, un material també relacionat amb els dissenys dels plans locals de joventut, i per últim el 5è és un recurs que es titula Tallers d'Emancipació, i dins d'aquests tallers d'emancipació hi ha 3 opcions de tallers que es poden demanar 1, 2 o 3. D'aquests 3 n'hi ha 2 que estan relacionats amb el Femtech. Els tallers que s'ofereixen al Femtech són gratuïts pels ens locals que en sol·liciteu i són tallers demostratius. El Timó de Vida té 2 fills, Femtech, i el lema de l'escola que dirigeixo, que és sigues qui pots arribar a ser. Si alguna cosa defineix el que va ser Timó de Vida és aquesta idea, sigues qui pots arribar a ser. Crec que aquest tipus d'activitats com Femtech, i és important ser-ne conscient d'això, porta als joves o aporta als joves una idea, que la felicitat no és un dret sinó que és un deure. Les coses que realment importen en la vida s'han de treballar, s'hi ha de lluitar i s'hi ha de lluitar molt. Aquest deure de ser en el que humanament es pot ser feliç és una cosa que han de sortir conscienciats a través no pas d'un discurs d'un professor que els explica, sinó a través de tota una sèrie d'activitats que els fa descobrir que quan ells fan, el marge d'incertesa, d'atzar es redueix, no desapareix, però es redueix. I la segona cosa és que aquestes actituds emprenedores, en el sentit d'empoderadores, donen resiliència, donen capacitat de resistir flexiblement a la vida. Què és emprendre? Emprendre és tenir autonomia. Emprendre és tenir autorregulació, és aquella persona que té una capacitat i força capacitat de prendre decisions per ser el que vol ser, per poder descobrir en què és fort, en poder descobrir quines són les seves virtuts, les seves capacitats i poder potenciar-les. Jo crec que l'aportació d'aquest concepte d'emprenedoria social està justament aquí. Com podem desenvolupar en els joves aquestes capacitats, sobretot de compromís ètic i pensament crític, perquè d'aquesta manera seran capaços de veure què són ells, d'on poden arribar i trobar les seves felicitats i el seu lloc en el món. Això els farà lliures. Jo entenc que la llibertat l'aconsegueix un quan sap el que ha de fer respectant els altres. Tots hem de partir de la idea de que voler que els alumnes siguin ètics, o els joves que eduquem siguin ètics, o els joves que acompanyem siguin ètics, és molt important. Que siguin crítics és fonamental. Que tinguin capacitat d'autoregular-se és bàsic, perquè els espera un món apassionant, però molt complicat. Tenir èxit en aquesta societat, per mi, representa educar el desig. Saber que no pots ser tot el que vols ser, però que sí que tens l'oportunitat de ser qui pots ser. L'autoconeixement serà essencial. Tenir èxit en aquesta societat vol dir ser capaç de no avorrir-se, evitar quedar-se aïllat, ser capaç de socialitzar-se, evitar confondre el que és la pantalla on projectes de la realitat en la que convius. Nosaltres diem quan treballem amb competències que les competències específiques, jo us parlo des de l'àmbit de la universitat, tenim un conjunt de persones que han de desenvolupar unes competències específiques d'un químic, d'un enginyer, d'un metge,
aquest professional tindrà més i millor competències específiques, professionals, quan millor tingui les seves competències transversals. Totes aquestes capacitats, en la mesura que tingui més capacitat crítica, més compromís ètic, més motivació, més perseverància, més creativitat, etc., seré millor professional. S'han de mesurar, jo crec que no és d'interès, és que és una necessitat. És una necessitat que avaluem utilitzant aquest tipus d'avaluació de competències i estem utilitzant metodologies per fomentar competències. Per tant, es converteix més aviat en activitats, és a dir, l'avaluació es convertiria en activitats per desenvolupar aquestes competències. Fer conscient del que soc, de les meves fortaleses, de les meves debilitats, del que puc millorar, ha de servir per fer-nos un diagnòstic, un autodiagnòstic, la persona que s'està autoavaluant, però també pels propis professionals per saber on estem. I el tema de la mesura és complicada, i és complicada per moltes coses, perquè és complicada a nivell tècnic, no és fàcil avaluar aspectes que no són directament observables. Per tant, és complicat perquè ho hem de fer, ho hem d'inferir a partir de comportaments i per tant hem de saber extreure quins són els comportaments observables que ens permetran evidenciar aquella competència. Per tant, és complicat a nivell tècnic, però també és complicat a nivell actitudinal. No tenim cultura d'autoavaluació, però és que ni els joves, ni els petits, ni els grans. Si ara féssim un exercici d'autoavaluació crítica de la nostra actuació, segurament que tindríem dificultats, perquè no en sabem o perquè no volem. I per tant, hi ha les dues coses, és a dir, tenim de vegades una cultura avaluadora a nivell d'actituds que ens frena, que no ens possibilita canviar i veure altres alternatives i altres avaluacions autèntiques on realment no pugui recollir evidències concretes d'aquella competència. Per tant, és de dificultat, però també de vegades necessitem canviar, en tenir una actitud molt més proactiva a l'hora d'aquesta competència que tots hauríem de tenir, que és l'autocrítica i l'autoavaluació, que també l'hem de fomentar com a competència. Què és l'èxit per tu? I deixa'm que digui una cosa només, perquè jo el que em trobo, jo tinc 55 anys i tinc alumnes de 18, ells sempre tenen 18 i jo tinc cada any un any més. Aquesta és una característica bastant important de la meva feina i que em porta no pocs problemes, però la pregunta és, jo puc observar el que per un jove és l'èxit, però vosaltres els joves porteu dintre unes preguntes que ja no són les meves. Si jo sóc adaptatiu, entendré la pregunta. Si sóc autoritari, t'imposaré la meva de pregunta. Però com no sóc autoritari, què és per tu l'èxit? Jo entenc que per mi l'èxit és en un cicle vital, que és d'on vinc i on aniré, que això ho tinc clar, o sigui, del res al no res, disposar d'unes eines per poder afrontar el que en certa manera heu comentat, la vida i aquelles coses que poden sorgir pel camí. Sobretot el disposar d'aquestes eines, perquè ningú te n'ensenya o nosaltres no hem crescut amb aquest ensenyament.